Anem a treballar el concepte de reactiu limitant. El reactiu limitant serà aquella substància que es troba en menor quantitat respecte de la resta de substàncies que són els reactius per poder reaccionar. De manera que la substància que en menor quantitat es troba reaccionarà completament i quedaran restes de la resta de reactius que estan en excés. En aquest vídeo anem a intentar calcular, identificar quin és el reactiu limitant. Anem a suposar que tenim aquesta reacció, hidrogen més nitrogen per formar amoníac, que està ajustada, 3 mols d'hidrogen reaccionen amb un mol de nitrogen per formar 2 mols d'amoníac. Imaginem que ens donen com a dades, que tenim 6 mols d'hidrogen i 1,5 mols de nitrogen. Aleshores, com determinar si l'hidrogen és el que es troba en menor quantitat o el nitrogen és el que es troba en menor quantitat? Quin és el reactiu limitant? Per calcular el reactiu limitant, el que farem serà dividir la quantitat de mols que tenim de cada substància respecte al seu coeficient estequimètric. I el que es troba en menor quantitat, aquest serà el reactiu limitant. En aquest cas, la proporció de mols d'hidrogen 6 entre 3 serà igual a 2, la proporció de mols de nitrogen 1,5 entre 1 serà igual a 1,5. Aleshores, este que es troba en menor quantitat reactiu limitant. Per tant, aquesta quantitat es consumirà completament i esta no es consumirà completament. Aquí quedarà una quantitat sense reaccionar.